Ho veus? Aquest és el pes que jo haig d'aguantar cada cop que tu dius alguna cosa dels àrbitres. Ho sento, Has Pep. après la lliçó? Doncs ja pots marxar. Ai, gràcies. Gràcies, Pep. Gràcies. Et prometo que no tornarà a passar. Això De debò. espero. Ah, i Sandro, per assegurar-me'n, em copiaràs 1000 vegades, no parlaré més dels àrbitres. Jo vull parar-hi! Sí. Nois, podem eixugar la diferència amb el Madrid. I ens hem de conjurar per fer-ho. Conjugar? Conjurar-se, posar-se d'acord diverses persones per un objectiu en concret. En aquest cas, l'utopia de remuntar la Lliga als merengons. No! Això és el que no podem fer. Resignar-nos. Vale, míster, conjuguem-nos. I això com moc es fa? Amb algun ritual que ens reforci l'autoestima. Per exemple... Madrid, podrit, es caga sota el llit, es renta en sabó i encara fa pudor. Què, nois, noteu alguna cosa? Home, doncs una estranya sensació de vergonya aliena. Sí, és veritat, jo comparteixo això dels aliens aquests, sí. Molt bé. Ens conjurarem com els homes de debò. Amb un pacte de sang. Però si jo encara em considero adolescent. Mira, tinc acné. No sigueu fleumes. Ens fem un tall i unim les nostres sangs per la remuntada. Què, Andrés? Però què fas? Era un tallet al dit, no a la cama. ¡Ay, que me abreviacionado otra vez! Mister, que jo quan veig sang em mareo. Escolteu-me. Tant és el ritual. L'important és que estiguem units, concentrats, i seguim treballant com hem fet fins ara, amb el Barça, el cap i el cor. Sí! Perquè si no, perdreu la Lliga, i la Copa, i la Champions, i les primes. I us posareu gordos, entrareu en decadència, us traspassarem equips mediocres, i on ja ara hi ha la Shakira, i veureu en Falete. Esto tan Guata, guata. Aleluia! Miracle! Puc caminar! Míster, ets el Salvador! No! No m'afalagueu. No sóc cap messies, però en veritat us dic que els segons serem els primers. Hosti, que fort! Si no moc no m'ho crec. T'ha curat! I ara he fet comèdia perquè deixa donar-nos la tabarra. Escolteu, nanos, algú em pot dir què canta el falete aquest?